Hola, què tal? Benvinguts a Escenaris. Aquesta setmana tenim dansa, teatre, mim i humor. Una mica de tot per començar aquest mes de novembre. Començarem amb un dels plats forts d'aquesta temporada, un text d'Edward Albee que Daniel Veronese porta al Teatre Romea, Qui té por, de Virginia Woolf. Sembla que Veronese no en té gaire. Comencem. Un dard llançat a la foscor. Aquesta és la sensació que li agrada sentir al Daniel Veronese abans de començar un projecte. El director argentí posa en escena aquests dies al Teatre Romea un clàssic d'Edward Albee, Qui té por, de Virginia Woolf. Calixto Vieito ja li va oferir a Veronese fer un muntatge al Teatre Romea, fer aquest text al Romea, però en aquells moments el director argentí no va poder. Ara el nou director, el Julio Manrique, l'ha convidat a fer una obra i aquest ha estat el text triat. Emma Vilarassau i Pere Arquilloé interpreten un matrimoni ple d'odis i rancors que una nit conviden a una altra parella, interpretada per l'Ivan Benet i la Mireia Xalà. El joc està servit. Interpretacions d'alçada en un muntatge trepidant que treu la part més fosca que tots portem a dins. Per mi és una crítica mordaç i feroç sobre les relacions de parella i sobre la soledat de les persones en general, però bàsicament les relacions de parella que és difícil que aguantin, aquests porten 23 anys junts i ja no s'aguanten. I no s'aguanten i es necessiten mútuament. Ai, per què no ballem? M'agradaria molt ballar. Ai, seu, sisplau. Què passa, ja t'has rendit? No, estic buscant noves formes de combatre't, Marta. Tàctica de guerrilles, potser, subversió interna, no sé, encara no diu. I parla dels pactes que es fan a les parelles per sobreviure, per subsistir. Parla una mica de tot això. Una mica de pejorada, però encara d'en peu. Sí, carinyo, però hauria de seure una miqueta. Què, no penses disculpar-te? Per què? Per què ha de ser? Per fer vomitar aquesta senyoreta? No he fet vomitar ningú. Ah, no? I qui ha estat? El Mr. Sexy, què? Tu creus que ell faria vomitar la seva pròpia esposa? Tu també em fas vomitar a mi, no? És diferent. No, vomito sola, sovint, de veritat. Habla de lo difícil que es vivir en pareja, relacionarse, amar, comprender y no perder identidad, de aceptar al otro como es, de estar con quien uno quiere y no querer cambiar al que tiene al lado. No vivir, no fomentar una relación basada en lo nocivo. No, senyor, de cap manera. No te m'apropis, fill de puta! No és una novel·la. De cap manera. Marta. És veritat. Em va passar a mi. Em va passar a mi. Em va passar a mi. Sents? Em va passar a mi. Em va... Que jutge de merda! Puta assassí! Ho has vist? Ho has Ja vist? està bé. M'has sentit prou. Ja està, és prou. Ja està. Son cosas negativas, todo lo que digo, pero sin embargo, cuando se convierte en dos personas que utilizan todo esto para estar juntas, es materia opinable, ¿no? Digamos, puedo reconocer que también es una forma de sobrevivir y de armarse ficciones para no estar solo, que es respetable. Aquesta parella juga a jocs molt perillosos i aquesta nit concretament se'ls en va tot de les mans. Però juguen a matxacar-se mútuament, a veure qui pot més, d'alguna manera, no? I alhora gaudeixen d'aquest joc i els agrada veure que l'altre és bo jugant, saps? Vull dir que són una mica perversos, una mica bastant. Oi que no ho saps, això, amor, que hi ha una segona novel·la? No. Doncs bé, aquesta novel·la tracta d'una parelleta que ve de l'oest. Ell és científic, un professor, té uns 30 anys, més o menys, i la seva dona és una gata maula que s'amorra el conyac sense parar. I resulta que es coneixen des que són petits i s'amagaven sota la taula i es furgaven. He dit que paris! Per què? Vosaltres ja heu jugat al vostre joc, no? Ara em toca a mi, ara toca el meu joc, ara és el meu torn. Cuando me acuerdo cuando la gente de Focus me dice, le digo, no hablo catalán, me dice, no es problema, lo vas a entender muy rápido, y fue así, fue en realidad, yo trabajo sin textos en los ensayos, escucho a los actores, nunca sigo un texto.
y aquí tenías que seguirlo porque si no, no se tenía en catalán y debajo en la traducción en castellano para saber qué estaban diciendo. Pero como lo había leído tanto, preferí quitarlo del medio y largarme a entenderlos. Y así el segundo ensayo ja pude hacerlo. Ell rebutja tot allò que soni a teatro. Ell utilitza un terme que fa molta gràcia, que diu teatroso. Esto es teatroso. I és tot allò que no sona a veritat, o que sona preparat, o allò quan veus l'actor que diu calla, que ara diré la meva frase. Tot això ho intenta esborrar i embrutar-ho tot i fer com una mica la vida, que la gent parla alhora, que es trepitja, que no respecten, que fas accions mentre parles. I clar, això té una dificultat, has de fer tot això, però alhora s'ha d'entendre el que dius i s'ha d'entendre el que et passa a la velocitat que sigui. Com que anem ràpids, molt ràpids parlant, també ens ho va exigir, com dient, hablen de prisa, no s'entretén, no hi pauses. Però la veritat és que el resultat és sorprenent, és molt agraït després. Quan ja has fet tota la mecànica, després actuar-ho és molt agraït, és molt, no sé, dona molt de plaer actuar-ho així.